Bona tarda a tothom, benvinguts. La veritat és que bé, sempre fa goig organitzar actes en aquesta sala, però especialment goig quan l'oblim. Avui és un dia d'aquests i us ho agraeixo. Com agraeixo també als companys de la taula, que són els autors de la monografia que avui presentem, que són la Marta Manté, en Manel Cossacs i en Ramon Sericru, que són persones crec que conegudes per tots els aquí presents, però que oportunament doncs, presentarem quan correspon. He de dir en primer lloc que excuso la presència del senyor alcalde, que no ha pogut venir, que li hagués agradat compartir aquesta tarda avui amb nosaltres, però per motius de gent no ha pogut ser aquí amb nosaltres. I dir que en segon lloc doncs és un honor per al que els parla doncs poder presentar aquesta monografia en aquesta casa, la seu de l'Arxiu Comarcal del Maresme, per diversos motius. Un primer doncs perquè bona part d'aquesta recerca, la recerca que omple les pàgines del llibre que presentem, doncs s'ha fet doncs amb la matèria primera que es custodia en el graner d'aquest arxiu, i per tant sempre és un honor presentar una monografia històrica, però a més a més encara és més plaent doncs si la recerca s'ha fet amb la matèria doncs que ens ha tocat custodiar. Jo us volia comentar simplement que aquesta nostra ciutat té la gran sort, sempre ho dic moltes vegades, té la gran sort de ser una de les localitats de Catalunya, d'Espanya i molt probablement del món, això ho podem dir tranquil·lament sense por d'equivocar-nos, és una de les ciutats, poblacions del món, més ben estudiades. Des d'un punt de vista historiogràfic, la producció historiogràfica de Mataró no té parangó a Catalunya ni a Espanya, i podríem assegurar que del món, per diversos motius. En primer lloc perquè més de 60 anys de Premi Luro han estimulat la recerca. S'han publicat molts Premis Luro i moltes accèssits, la feina que va fer durant molts anys la Caixa d'Estalvis de Mataró, Lletana, i que actualment doncs, segueix fent la Fundació Luro d'una forma doncs, molt meritòria. En segon lloc, doncs, perquè hi ha tota una sèrie de publicacions que es fan de forma mantinguda i sostinguda, per exemple, els fulls del Museu d'Arxiu de Santa Maria, la sessió d'estudis mataronins, però també altres publicacions com la Feliurejada, etc. Moltes publicacions periòdiques d'aquesta ciutat que van traient a llum periòdicament doncs, tota una sèrie de recerques. A nivell arqueològic també. I per tant, sembla mentida, que malgrat tota aquesta producció historiogràfica, que malgrat després de que ha passat per aquesta ciutat que ha tingut la gran sort de tenir un gran historiador com el senyor Joaquim Llobet, que semblava que no ens hagués deixat cap forat per tapar, doncs resulta que malgrat això, malgrat tota aquesta producció historiogràfica, resulta que encara hi ha fases, períodes, facetes de la història d'aquesta nostra ciutat que encara estan, no diré per cobrir totalment, però sí d'alguna manera parcialment. I aquest llibre, la monografia que avui presentem, doncs és un llibre que ve a ocupar un espai a la llibreria, en les nostres llibreries, no? En les nostres biblioteques particulars, ve a cobrir un espai que no estava complet. Pot semblar impossible, però, que és el període de la dictadura de Primo de Rivera, veuen a la pantalla, doncs cobreix una fase cronològica que va de 1923 a 1930. S'han fet altres monografies, s'han fet altres monografies que parcialment doncs, poden tocar part d'aquest període històric, però la realitat és que com l'abord d'aquest llibre, no, és d'una manera integral, holística,
completa, doncs com ho fa aquest llibre, doncs no en teníem cap fins ara de monografia. I per tant val la pena. Val la pena també, sobretot, tenir present qui són els autors i per la visió que li han donat a aquesta monografia. Després en parlarem. És un període, el que basta del 23 al 30 per la ciutat de Mataró, que és un període crucial. I m'atreviria a dir, que no s'enfadin els aquí presents, que és el moment que realment Mataró esdevé ciutat. Jo ja sé que Mataró és ciutat des de l'època de Felip V, jo ja sé que els primers compassos del segle XVIII, jo ja sé que al segle XVII la ciutat havia tingut un gran creixement, però la realitat és que la ciutat té la forma de ciutat com nosaltres la coneixem o com nosaltres la reconeixeríem en aquesta època, els primers compassos del segle XX, perquè des d'un punt de vista del creixement demogràfic, del seu trasllat en la materialitat d'aquesta ciutat, és a dir, a nivell urbanístic, i sobretot també tenir molt en compte que molts dels carrers de l'urbanisme que comença a passar en aquesta època, és a dir, aquesta ciutat que s'obre i que creix i que s'expandeix, doncs òbviament té un acompanyament no només urbanístic, residencial, sinó tota la indústria. Estem en plena revolució industrial i Mataró està experimentant tota una sèrie de canvis que estimulen altres canvis, com per exemple l'aparició del tramvia l'any 28, etc. Hi ha algunes coses que ens ho recorden d'aquest període. Si passegem pels carrers de Mataró, veurem que hi ha moltes cases que el professor Antoni Paricio anomena les cases d'esquelet. Aquestes cases eren cases de cos unifamiliars, que com que la població està creixent tant, bàsicament a l'entorn doncs, dels anys que van de 1900 a 1930, el que fan és partir-se la casa. No? El primer pis hi viurà una família i la planta baixa hi viurà una altra. És un període que bàsicament es concentra en els primers tres decennis del segle XX. Per tant, quan passegem pels nostres carrers, d'alguna manera estem respirant aquells canvis que s'experimentaven en el context. En aquest espai de creixement, doncs, la Caixa d'Estalvis de Mataró comença a fer les primeres promocions urbanístiques, perquè aquest creixement notable de població que ve de fora, o població de dins que creix, des d'un punt de vista vegetatiu, cal habitatge, i per tant, doncs, la Caixa, que ho sap, doncs, comença a produir aquestes promocions urbanes. En alguna manera veiem aquesta ciutat en expansió. Una ciutat que hi viu gent que per primer cop a la història comença a fer una vida que nosaltres reconeixeríem com la nostra, perquè des de 1919 hi ha la jornada de 8 hores i per tant la gent no viu únicament per treballar, sinó que ara ja doncs, comença a aparèixer el concepte de temps lliure i per tant també s'hi associa el lleure i per tant noves maneres de consumir cultura i de fer vida social. I tot això ho trobaran en aquest llibre, tot això que jo els esmento aquí d'alguna manera en el llibre. Aquest desenvolupament econòmic, demogràfic, urbanístic, que podríem situar a l'entorn doncs, d'allò que anomenem la Belle Époque, i que d'alguna manera s'acaba quan arriba la Primera Guerra Mundial, doncs és una mica doncs, el tret de sortida d'aquesta fase. Si vam a la cronologia 1923, doncs estem al final d'aquesta etapa coneguda com la Belle Époque, quan comença la catàstrofe de la Primera Guerra Mundial. Però quan comença la catàstrofe de la Primera Guerra Mundial a Europa, la neutralitat d'Espanya, moguda des del punt de vista del govern, doncs el que permet és que totes les indústries doncs creixin espectacularment. Mataró, als anys de durant el conflicte de la Primera Guerra Mundial, del 14 al 18, creixerà notablement. Creixerà la indústria del tèxtil, que la tenim. Creixerà la indústria del cartó, que la tenim. Creixerà la indústria del vidre, que després permetrà la fundació de la cooperativa del vidre, però ja tenim fons de vidre previs a la cooperativa. Per tant, tot aquest conflicte mundial doncs, estimularà de retruc doncs, tota una economia que hi va a l'entorn.
les drassanes, per exemple, la construcció d'embarcacions encara en aquest context, no? I per tant, doncs, és en aquesta, en aquest moment que nosaltres veurem doncs, com aquesta ciutat doncs, es fa ciutat. I es fa ciutat per motius, diguem, per tota aquesta sèrie de concatenació de factors econòmics, socials, però també per altres que venen de fora. Per exemple, doncs, si tenim en compte els estímuls que ha intentat dur a terme els anys immediatament anteriors al que es centra en aquesta monografia, entre el 14 i el 23/25 de la Mancomunitat de Catalunya, els estímuls que s'intenten posar a l'entorn de l'impuls de l'electrificació, l'impuls de la xarxa de telefònica, per exemple, és a dir, tota una sèrie d'elements que són propis d'aquesta època que fan que les ciutats que estan connectades, sobretot les que estan més a la vora de la capital del Principat, és Mataró, doncs vegin. I per tant, comencem a veure una ciutat que té fils elèctrics per tot arreu, no? Espaguetis que van passant d'una punta a l'altra dels camps dels carrers, i per tant una mica és la ciutat dels nostres avis, és la ciutat que nosaltres reconeixeríem com la nostra ciutat. Per tant, una ciutat que s'il·lumina, que s'il·lumina per les nits, una ciutat doncs, que d'alguna manera viu com la nostra ciutat. Un període de la Mancomunitat que ha vetllat, per exemple, també per l'increment de la lluita contra l'analfabetisme, creant escoles, creant una cultura i sobretot tenint en compte doncs, que és la gran època de l'expansió dels mitjans de comunicació que anomenem de massa, primer els diaris, però a partir d'un cert moment també la ràdio, insisteixo, una ciutat que és la nostra. Una època que no deixa de tenir les seves tibentors. Per exemple, doncs, veurem com per exemple Barcelona s'omplirà de pistolers i de la lluita obrera i la lluita antiobrera, diguem-ho així, doncs provocarà doncs, això, unes tibentors doncs, que acabaran doncs, amb una violència desfermada a la ciutat, que d'alguna manera és una de les causes que portarà la dictadura de Primo de Rivera. Com per exemple també l'altre gran factor, aquest sí, decididament extern, és la nefasta política colonial al nord de l'Àfrica de la monarquia espanyola, que d'alguna manera doncs, això ja genera una quantitat de crítiques al propi exèrcit i a la pròpia gestió de tot això, que això farà que acabi caient els governs previs, acabi venint la dictadura de Primo de Rivera i s'acabi posant punt i final a la Mancomunitat. Bé, jo no vull extendre més perquè vaig a una època, no ho faria. Saben que tinc molt de perill i quan tinc un micròfon davant. O tinc una mala fama que m'he guanyat, una manera de mantenir. Em voldria comentar que a la presentació, l'ordre de la presentació, primer parlarà en Manel, que farà una introducció general del període d'abast d'aquesta publicació, després parlarà la Marta, que ens parlarà del procés de confecció del llibre que avui presentem i de com s'han repartit la feina a l'hora de fer aquesta publicació, que ja les avanço que és una publicació feta a foc lent, es pot dir, a foc lent. I finalment parlarà en Ramon, que ens usarà sobre el treball i la seva utilitat de cara sobretot a la, diguem-ho així, celebració o escaiença d'aquest centenari de la dictadura de Primo de Rivera, sobretot tenint en compte doncs, les seves possibilitats de cara doncs, a les escoles. Vostès saben que és una de les grans preocupacions d'en Ramon. I bé, ara sí, per començar, permeteu-me que presenti en Manel Fossachs i Corredor, tots el coneixeu, periodista, fundador i membre del rotatiu El Maresme, fundador i redactor de la revista Meteoroscrit, ha estat corresponsal dels diaris Teleexpress, El Correu Català, El Noticiero Universal, Avui de Barcelona i el setmanari gironí Presència. Ha guanyat el Premi Duro l'any 95, la beca de recerca de Malgrat l'any 95, el Premi Manuel Serra i Moret l'any 97, ha publicat una dotzena de llibres de temàtica local i comarcal en l'àmbit polític, social, cultural. Sempre treballs de recerca sobre entitats, escoles, biografies, així com també ha publicat un bon revisell de contes infantils. Manel, com vulguis.
Molt bona tarda a tothom. Quan Primo de Rivera, aleshores capità general de Catalunya, imposar un cop d'estat a Barcelona que va afectar a tot Espanya. Mataró, aleshores, vivia moments de canvi. El dia 13 de setembre de l'any 1923, el comandament militar de la plaça de Mataró fa la crida a la instauració del nou règim i mentre la tropa ocupa les centrals de comunicacions, la Casa Gran, el casal catalanista, és a dir, l'antic Foment de la Sardana, i retira les plaques dels carrers escrites en català per unes altres, òbviament, escrites en castellà. El gènere de punt, indústria bàsica local, tenia dificultats havent-se d'adaptar a la nova situació. El sector agrari, en canvi, havia anat canviant en hortes bona part de les terres de conreu, deixant enrere els anys de la filoxera i intensificant la producció de patates. Mataró assumia la xifra de 28.034 habitants. Per dir-ho breument, una dècima part de la que hi ha actualment. Aquestes dades són de l'any 1926. Ja es detectava la presència de gent de fora al Principat. Gent de València, de Terol, de Múrcia, de Saragossa i d'Almeria. L'evolució urbana de la nostra ciutat marca la tendència a urbanitzar el sector de rondes d'Alfons XII i de Prim. La poca disponibilitat d'habitatges va moure a la Caixa d'Estalvis de Mataró aixecar el grup de cases barates, coneguts com Grup Goya, l'any 1926. A l'interior de la ciutat es pavimenten bastants carrers. Tots els carrers que formaven la carretera nacional 2, llavors es deien Clavé, carrer de la Mercè, Trasantana, Cagarol, Rebalet i l'Alana, serien refosos al sol nom de Cadí-Rau. D'una nomenclatura localista s'imposava una de hegemònica d'esperit clarament centralista. Una reforma urbanística important que va emprendre l'Ajuntament durant la dictadura fou la de la Rambla l'any 1928, suprimint les dues rengles de plàtans que vorejaven el seu passeig central, convertint-la en boulevard. També seria enderrocat l'anomenat Cos d'en Celdoni, que el formaven dues cases situades enfront del carrer de Sant Agustí. L'Escola Pia, l'any 1928, aconseguí permís per aixecar una façana monumental d'entrada als patis, obra de l'arquitecte Gaietà Cavalles, desapareguda a la darrera reforma del col·legi. La reforma de la Rambla obeí també a la instal·lació d'un tramvia per unir Mataró i Argentona, de l'estació del ferrocarril a l'hotel Soler d'Argentona. Anys més tard va facilitar la formació
del veïnat que se'n diria barri de Cerdanyola. En el terreny polític general, després que Primo de Rivera acceptés de reunir-se amb el president de la Mancomunitat, que aleshores era el mataroní Josep Puig i Cadafal, i de donar-li garanties de respectar el més essencial dels drets de Catalunya, el Consell Permanent de la Mancomunitat va fer públic un comunicat donant suport al general a partir d'aquelles bases. Cap de les promeses no va ser complertes. I el mateix dia que el comunicat de la Mancomunitat apareixia a la premsa, es prohibia el català en corporacions públiques i l'ús de la bandera catalana, entre moltes altres vexacions. Les conseqüències d'aquests fets pesaren com una llosa en les futures valoracions de Puig i Cadafal, com a polític, per bé que sigui clar la traïció de Primo de Rivera a la Mancomunitat, al seu president, és a dir, a Puig i Cadafal, i també a tot Catalunya. A finals de l'any 1923, Puig i Cadafal s'autoexilia a França per dedicar-se a activitats d'investigació en el camp de l'arquitectura i l'arqueologia. Quan el 1930 cau Primo de Rivera, Puig torna a ser diputat a la Diputació de Barcelona. Pocs anys després, amb l'esclat de la fratricida Guerra Civil Espanyola de l'any 1936 al 39, l'obliga a Puig a exiliar-se de nou a França, d'on tornarà l'any 1941 amb una nova dictadura, aquesta molt més llarga i repressiva. Cal valorar la tasca i el risc de Puig i Cadafal de mantenir viu l'Institut d'Estudis Catalans, presidit i reunir-lo clandestinament a casa seva, i el fet de salvar una molt important documentació de la Mancomunitat que, trobada molts anys després, ara es conserva a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Els colpistes Primo de Rivera i el també general Emilio Barrera, que el substituí el dia 29 de març de l'any 1926, serien proclamats per l'Ajuntament de Mataró fills adoptius i predilectes de la ciutat. Honor que encara el dia d'avui consta com a tals. Esteve Mà, estudiós de Josep Puig i Cadafal, destaca que l'il·lustre mataroní, president de la Mancomunitat de Catalunya, que més és el que més temps ha exercit el càrrec de forma efectiva des de l'any 1914 fins la data d'avui, si exceptuem el excepcional mandat del president Jordi Pujol. Ja, d'acord. Josep Puig i Cadafal mor, com sabeu, a Barcelona el 23 de desembre de l'any 1956, a l'edat de 89 anys. I l'endemà, vigília de Nadal, fou traslladat i enterrat sense cap representació municipal al cementiri catòlic de Mataró, de la seva ciutat natal, en l'humil nínxol familiar que hi ha a la illa B, número 143. Per tot plegat, Mataró segueix tenint un deute vers un
reconeixement explícit del matroní, potser el més il·lustre de tots, que va ser Josep Puig i Carafal. I ha de repudiar el nomenament honorífic que fou els que acabat d'ahir, el dictador i el seu successor. I per acabar, el llibre que avui presentem parla d'aquest període, de les greus repercussions que, entre altres coses, significar i ressaltar, sobretot, el digne paper del nostre insigne conciutadà, en Josep Puig i Cadafalch. I res més. Moltes gràcies. Seguidament, la paraula Marta Manté, que és nascuda a Mataró l'any 52, va estudiar a la Universitat de Barcelona, on es va llicenciar en Història Moderna i Contemporània. Fou Premi Lluro l'any 1975 amb un treball sobre la Segona República a Mataró, molt consultat, per cert, s'ha de dir. Col·laborant al Setmanari Mataroní i al Maresme des del seu inici, l'any 69, es va dedicar a l'ensenyament un parell d'anys a l'escola l'Atzeneta i després a l'Institut Damià Campeny entre l'any 76 i 87. Amb l'adhesió d'Espanya a la Comunitat Europea, es va traslladar a Brussel·les, on va treballar durant 30 anys de traductora a la Comissió Europea i actualment resideix a Luxemburg, jubilada, feliçment, però manté un contacte estret amb la ciutat de Mataró, on hi té molts amics, molts dels quals a la sala, i parents. Marta, quan vulguis. Moltes gràcies. A veure, jo us parlaré una mica del procés d'elaboració del llibre. Som tres autors, mataronins, aficionats a la història local. Aficionats a la història local que hem col·laborat moltes vegades, ja des de l'època del Maresme. Entre aquestes col·laboracions, fa 40 anys que se'ns va ocórrer fer un estudi sobre el període de la dictadura de Primo de Rivera, constatant que hi havia un buit, com s'ha dit repetides vegades. Ens hi vam posar, el vam fer, i aquest treball, que vam fer fa 40 anys, va quedar depositat a l'arxiu local. I ara fa dos anys semblava que el motiu de que fos el centenari de la proclamació del cop d'estat, la dictadura de Primo de Rivera comença el 1923, 100 anys després estem al 2023, que ja no podia quedar, que l'havíem de polir-lo, treure-li la pols, mirar si s'havia corregit alguna cosa i donar-lo a conèixer. I així ens hi vam posar. Ha sigut un procés una mica difícil, tots tenim en aquests moments altres ocupacions, a més jo estic molt, molt lluny d'aquí, però per mi ha sigut un plaer poder retrobar aquests companys i tornar a posar-nos a la feina. I així ho hem fet. Ens ha costat una mica, però hi hem arribat. I avui és la presentació. El llibre en si té tres parts. Us en faré cinc cèntims, procurem no allargar-me molt. Si vosaltres després voleu que alguna cosa s'ampliï, en el toc de paraules em dieu això, que us explico una mica més. I procuraré no repetir-me ni amb l'Alexis ni amb en Manel. I en Pat Ramon ja ho tenim més o menys pensat, que procurarem no repetir-nos massa. La primera part és de demografia i economia, i és la part que m'he encarregat més jo. L'hem fet conjuntament, però cada un es va especialitzar en una part. A nivell demogràfic, com ha dit l'Alexis, la ciutat creix, però per immigració pràcticament no hi ha creixement vegetatiu, creixement natural, però la indústria atreu molta població de la comarca i també d'altres zones d'Espanya. L'altra cosa des de nivell demogràfic més aviat urbanístic és, com ha dit l'Alexis, la ciutat esdevé el que és actualment.
amb diferents coses. Per exemple, en les rondes que m'han mencionat, sobre les primeres rondes que després es completaran, hi ha un desviament de les aigües que abans baixaven per la riera i es fa el desviament per portar-les cap a Sant Simó, i això permetrà que la riera i la Rambla es puguin assentar. S'endreça una mica la ciutat. Ha mencionat en Manel el cos del Saldoni, que són unes cases que impedien la circulació directa. El carrer Sant Josep s'obre per arribar fins a la riera, el carrer Colón s'acaba de traçar, i es pavimenten bastants carrers. Des del punt de vista de l'economia, un altre cosa, ha mencionat aquí l'Alexis les cases d'escaleta. Tota la població que arriba a Mataró s'encabeixen on poden, són gent amb poquíssims recursos, la majoria van renovats. Hem trobat, consultant el cens, que em va impressionar, recordo perfectament que m'ha impressionat, cases amb 30 i 40 persones, això vol dir 10 a cada casa, donats allà, tot i això es construeixen cases, i les cases que es fan ja no és la d'escaleta, sinó que són cases, la típica casa de cos, però una mica més endreçades, per exemple, fins a aquests moments normalment la comuna, el vàter, era fora al jardí i ara s'hi accedeix des de la cuina. Els exteriors són una mica més bonics, amb algunes sanefes, algunes coses. Es veuen per Mataró, és a dir, caminant, jo les veig, aquesta deu ser dels anys 20. I això va configurant aquesta ciutat, que és la ciutat que nosaltres coneixem. A nivell econòmic, a veure, l'agricultura. L'agricultura, material escrit a tots els fulletons com envoltada d'hortes i de patates, cols, pastanagues, tot verd i envoltat d'hortes. Hi ha la ciutat bastant compacta i tots els vols són hortes. El cultiu de secà és cada cop més fluix i es va anant cap a l'horta, ajudat amb l'energia elèctrica que permet treure aigua dels pous i regar. A nivell de mar, el mar i la pesca. Llegint de l'època diuen que ha perdut molt. Però bé, a veure, hi havia 122 embarcacions que sortien a pescar cada dia amb diferents arts de pesca. També això va, una transformació important va ser que a partir d'aquest moment el motor d'explosió que fa anar els cotxes es pot aplicar també a les barques i això facilita molt. I el mar juga un paper molt important, potser econòmicament no és molt fort, però socialment el mar de Mataró està associat sempre més que just anar a pescar. És Cuba, és tots els indianos que hi van haver, o sigui, la tradició del mar és molt forta a Mataró. A nivell industrial, la indústria forta és el tèxtil. Mataró és una ciutat industrial i això és el que treu població. I el tèxtil, el gènere de punt, és en molt la indústria més forta. 6-7.000 treballadors, obrers que treballaven, és molt en el sector tèxtil. Aquí hem fet una ressenya de les principals fàbriques, en menciono una cinquantena, i només hem fet les que teníem més de pràcticament 100 treballadors, és a dir, hi havia moltes més. I a part d'això, del tèxtil, hi ha el ram de l'aigua, són els tins, el metall, el vidre, els adobs, l'energia elèctrica i el gas. Un dels retratos aquí hi ha l'antic dipòsit del gas. El comerç, la banca, el transport, tren, tramvia, bus, que després ja no hi va ser quan es va establir el tramvia,
I una mica a nivell metodològic, és a dir, que hem procurat sempre contrastar fonts. Per exemple, les xifres del cens de població, que van mostrar un creixement durant aquests anys, les hem contrastat amb les xifres de bateigs i de funcions de les parròquies. I no és exacte, però s'acosta. És a dir, quan jo dic 6.000, potser eren 6.500, però no eren 20.000. O, per exemple, a nivell de comerç, hem contrastat dues fonts, les botigues que apareixen en una guia de Mataró, que diu quantes sastreries, quantes pastisseries, quantes... I un cens patronal que també es feia de tant en tant. I no coincideix del tot, perquè també a vegades hi ha raons fiscals que un no es dona dalt en un lloc o en un altre, però més o menys s'acosten. Vale. Passo al tercer apartat, la segona part és la societat. Aquesta se'n va encarregar més en Ramon. I si quan ell parli, si jo deixo alguna cosa important, ja el completarà. És el mateix Mataró, el que passa és que agafat des d'un punt de vista social. Social vol dir les diferències socials i els costums. Els costums i què feia la gent. A veure, els costums, en les maneres, com es vivia en aquella època, les diferents actituds que hi havia davant de Primo, de la dictadura de Primo de Rivera, lògicament les classes benestants més o menys conformades i els obrers fortament reprimits amb vagues, amb atemptats, etc. Els diferents costums a l'època, hi ha un tros molt maco del llibre que parla dels balls, de les serenates, de l'esbarjo, el cinema, el teatre, l'esport, com ha parlat l'Alexis, que es comença a tenir temps lliure i s'ha lliure i s'ha d'omplir, els llocs d'esbarjo, amb totes les diferències socials, el casino pels senyors, els cafès pels obrers. La diferència social és molt forta. Ho he trobat jo, però m'ho havia explicat a mi el meu pare, quan ell va arribar a Mataró als anys 20. Es passejava per la Riera, però la cera del costat de l'Ajuntament era pels senyors, l'altra cera era pels obrers. I això no fa tants anys, no fa tants anys. I una altra, les escoles, fa una relació d'escoles amb Ramon molt, molt interessant i molt maca, i veurem que estava ple d'escoles, d'escoles religioses en la majoria, però també escoles nacionals, gent que donava classes a casa seva, ho explica molt bé. I l'altra cosa que penso que val la pena tenir en compte és tot el pes de les forces de seguretat i d'ordre. O sigui, a Mataró en aquests moments hi havia un regiment d'artilleria de l'exèrcit, un quartel de la Guàrdia Civil, els serenos, que és el que feien aquesta tasca, i a més unes altres persones que vigilaven els camps i les vinyes. Jo recordo haver sentit a parlar a casa meva, els meus pares, he vist el guardavinyes que anava cap allà, que anava cap aquí. Clar, tot això no hi és. Molt bé. Passo a la tercera part. La tercera part és la part de política. En Manel, que se n'ha encarregat més en Manel, ell ha parlat ja i ha insistit molt amb raó en la figura de Puig i Cadafalch, d'aquest mataroní il·lustre. Jo no em repetiré, tot i que subscriveixo plenament tota la valoració que n'ha fet. I jo, en canvi, us volia comentar una cosa que em sembla que és important, que són els alcaldes. O sigui, l'alcalde d'una ciutat és una figura important. En aquests 6 anys, del 23 al 30, van haver-hi 3 alcaldes a Mataró. 3, de fet 4, perquè un repeteix dues vegades. I una pila de regidors. Estan tots, cada cop que hi ha un canvi, hi ha la llista dels que pleguen, dels que comencen, etc. I si teniu la paciència a llegir-lo, trobareu un nom, sol, més d'algú hi troba, l'any passat seu. Sí. El germà del meu avi.
A veure, per què hi ha tants de canvis? No és que hi haguessin moltes eleccions, no n'hi va haver cap. És que l'exèrcit designava els regidors i designava l'alcalde. I aquests regidors, molts, no acceptaven ser-ho, pel que fos, perquè no podien, perquè no els venia de gust, perquè no es volien embolicar. Llavors hi ha moltíssims canvis. Deixem-me mencionar els alcaldes. El primer i l'últim és l'Enric Aranyó. Enric Aranyó venia de... havia sigut elegit l'any 22, democràticament, i Primo de Rivera el va instituir. Va deixar de ser alcalde un mes després del cop d'estat. Llavors hi ha uns canvis de regidors que no accepten, etc. I es nomena Joaquim Boter. Joaquim Boter és del 23 al 25. Del 23 al 25. I, de fet, després del 25 al 30, el període més gran, l'alcalde és Antoni de Palau i Simón. Antoni de Palau i Simón és l'home de Primo de Rivera Mataró. És l'home de l'òrgan, que seria el partit polític de Primo de Rivera, que es deia La Unión, es deia La Unión. Ells diuen que tenen 1.000 socis, ho diuen ells, potser sí, i que han recollit 8.000 adhesions a Primo de Rivera. És possible perquè en aquesta època, per treballar a l'Ajuntament, per estar ben connectat, si no estaves afiliat o no havies signat segons què, quedaves molt marginat. És a dir, és possible. La Unión era l'òrgan de Primo de Rivera, el partit de Primo de Rivera, i tenia el local de Rambla, cantonada amb la Muralla, pràcticament cantonada amb la Muralla. Quan s'enfonsa la dictadura, és a dir, quan Primo de Rivera perd la confiança del rei i el rei nomena Adamaso Berenguer perquè organitza un procés per anar cap a eleccions, clar, a Mataró llavors tothom es posa en contra de l'alcalde. Manifestacions davant de casa seva, xiulades, hi ha una anècdota curiosa que l'home va al teatre on curiosament s'està representant l'alcalde Zalamea, tots són crits, xiulades, fins que al final dimiteix. Quan dimiteix, tornen a buscar l'Enric Aranyó, que ha sigut el primer portet, i llavors el torna a anomenar, i Aranyó plega quan hi ha un procés democràtic, hi ha unes eleccions i s'elegeix democràticament un altre alcalde. Potser una petita referència a que aquest període s'acaba, es comença un procés democràtic, que és el que portarà el primer alcalde molt de temps elegit democràticament, que és en Josep Abril Dias-Jamí. Són les eleccions que portaran a la proclamació de la República. A Mataró comencen a sorgir partits que semblava que estiguessin amagats, que no hi fossin abans, que s'organitzen ràpidament. Hi ha dues candidatures, de fet n'hi ha tres. Una és la coalició administrativa, que agrupa tota la gent més conservadora. L'altra és el que es diu la coalició republicano-socialista, que és una aliança de republicans i socialistes, i hi ha una tercera que és comunista, i prou. El sistema és un sistema majoritari, no proporcional com el que tenim avui, sinó que la candidatura que guanya li donen com un premi d'uns quants regidors més, per donar més estabilitat al sistema. És un sistema que es fa servir a molts països. I guanya netament per número de vots la candidatura republicana-socialista, i a sobre, com que li donen un plus per haver guanyat, encara guanya més. I això és el que porta a la proclamació de la República, però aquí ja entrem en un altre període. I bé, i això és tot. Després, al torn de preguntes, si voleu que m'estigui més amb alguna cosa, doncs m'ho dieu. I finalment, presentem en Ramon. Sé que no fa falta moltes presentacions, però jo els hi deia, fem-ho perquè aquests...
Nosaltres aquestes presentacions les gravem i després les posem a internet. I veus que les veuen 700 persones. I jo no sé si aquelles 700 persones coneixeran en Manel, a la Marta i a la Marta. Bé, Ramon Salicru i Puig és llicenciat en Història General per la Universitat de Barcelona i s'ha dedicat a l'ensenyament de secundària durant 40 anys. La seva obsessió ha estat sempre la de relligar la història general amb la història local. I fruit d'això va ser la publicació, l'estimada publicació La Història Il·lustrada, de l'any 91, en col·laboració amb el dibuixant Artur Palomer. I en aquesta mateixa línia, l'any 91, Carrer a Carrer, és autor de diferents articles i publicacions relacionades amb la història del cooperativisme, del moviment obrer, del socialisme, a casa nostra. És autor de l'estudi Mataró, persones i famílies, i de Mataró, noms de lloc, dos recursos que es poden consultar des del web del Museu Arxiu de Santa Maria, que són molt útils, que si no els coneixen els convido a que hi facin una capbussada, perquè val molt la pena. I actualment treballa amb la Maria, sobre la repercussió, sobretot polítiques, que tingué la Guerra Civil a Mataró. I a més, crec que és un deure dir-ho, s'ha mogut sempre en l'àmbit d'entitats i associacions de la ciutat des del punt de vista de la solidaritat i també en l'àmbit cultural pròpiament. Ramon, com vulguis. Bé, gràcies per la presentació. Tenia aquí una primera part que em sembla que la retallo d'entrada perquè ja se la pediríem excessivament i engego exactament un segon paràgraf que tenien aquí al davant que diu: el 13 de setembre del 23, n'hem parlat ja una mica però em sembla que toca uns aspectes que no s'han insinuat del tot, Miguel Primo de Rivera, capità general de Catalunya, va fer un cop d'estat que comptà immediatament amb el suport del rei Alfons XIII i es va formar un nou govern. Diferents causes estaven en el fons dels fets: la crisi i degeneració del sistema polític de la Restauració, incapaç d'acabar amb el vell sistema caciquil; el descontentament dels militars per la guerra del Marroc, ja que el denominat desastre d'anual de l'any 21 havia desprestigiat l'exèrcit; també a l'agudització dels problemes socials amb nombroses vagues de protesta, sobretot des del 1917, degut als efectes de la Primera Guerra Mundial i a l'impacte de la Revolució Russa; i encara més, l'alteració de l'ordre públic i els enfrontaments dels anys del pistolarisme, en què ja s'ha fet referència, amb nombroses vagues i protestes. D'altra banda, no és aliena la situació política amb l'auge dels denominats nacionalismes perifèrics, especialment, esclar, el català. Els objectius del cop d'estat eren bàsicament acabar amb el sistema parlamentari, el que Primo de Rivera qualificava d'immoral i corrupte, garantir l'ordre públic, acabar amb el separatisme i solucionar el problema marroquí. Primo de Rivera argumentava valors tradicionals típicament militars, com l'ordre, la disciplina, l'autoritat i l'amor a la pàtria, i combinava idees regeneracionistes amb influències feixistes molt clares. I si bé en el seu temps es realitzaven diferents obres públiques i ell mateix procurà incentivar un progrés econòmic i social de la seva manera, esclar, desenganyat, en veure que els problemes de fons no es resolien, es va veure obligat a dimitir, com s'ha dit molt bé, al cap de 7 anys, demostrant-se que amb les dictadures no es resolen els problemes, sinó que més aviat s'agudeixen. Amb el nostre treball hem volgut també posicionar-nos en contra, evidentment, de tot règim dictatorial. Justament en uns moments en què sembla que tornin a néixer a Europa i a molts altres llocs del món, règims basats en posicions clarament absolutistes i despòtiques, on els drets de les persones i dels pobles són trepitjats i menys tinguts. Règims de totes les èpoques que tingueren exemples més que evidents en els anys 20,
Europa, i a casa nostra es traduï posteriorment, com s'ha dit també molt bé i tothom sap, amb una altra dictadura fèrria, el franquisme, que ha durat pràcticament 40 anys. I que ressorgeixen aquestes realitats als nostres dies, quan molts creiem que estaven del tot superades. Només cal pensar en Ucraïna i en Gaza. Dit això, permeteu-me entrar en una constatació. Aquest any, o millor dit, el passat, el 23, s'han celebrat diferents efemèrides de relleu a casa nostra, que han tingut transcendència a diferents nivells. El 175è aniversari de la inauguració del primer ferrocarril, propulsat per Miquel Biada, en Manel ens en podria parlar molt, l'estrena de la Missa de les Santes de mossèn Blanc i també la commemoració de la Primera República. De tots se n'ha fet especial ressò a la ciutat a partir d'iniciatives del mateix Arxiu Comarcal i d'altres entitats paral·leles interessades en la història de casa nostra. En Manel Cossacs, que el tinc aquí al costat, s'encarrega puntualment de recordar-nos-ho, això dels aniversaris, quan comença un nou any, en un article que es publica habitualment a la premsa local i que tothom espera. Sense anar més lluny, fa només unes setmanes que ens insinuava altres aniversaris o commemoracions d'aquest 2024, que ja tenim prou avançat. 175 anys de la inauguració del clavegueram de la Riera i de la Rambla, 150 de l'entrada dels carlins a Mataró, 100 de la inauguració de les cases barates, 75 de la creació de la Comissió Municipal Pro Port i del Balòdrom, 50 de la col·locació d'un explosiu a la plaça dels llavors denominats caiguts, etc, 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 que tingueren ressò en la vida local ciutadana. I encara molts altres, com l'aniversari de la Laia Barquera, la reivindicació de Can Tuní, l'acord del nou hospital, la cessió de terrenys per la construcció de diferents escoles, l'iniciativa del centre de càlcul i dels nous jutjats, també, etc, etc, etc. Aniversaris que es poden acompanyar d'altres. Per exemple, en el 2023 es complien també 175 anys de la publicació del Manifest Comunista, de gran transcendència en la història del moviment obrer. I demà mateix, per exemple, 2 de març del 1974, es compliran 50 anys de l'execució de Salvador Puig Antich, de gran impacte a la ciutat, pels amics i coneguts que ell tenia aquí. Del ressò pertinent d'aquests esdeveniments se'n fan càrrec ja diferents institucions o col·lectius interessats en la memòria històrica local. Se'ls felicita i se'ls encoratja. Donar a conèixer la història dels fets concrets a la ciutadania és el gran objectiu. Però tenint present que entre nosaltres hi ha persones relligades amb l'ensenyament o vinculades amb l'educació, deixeu-me comentar, és un rampell d'antic ensenyant, que la llista dels fets històrics locals abans insinuada, al costat d'altres de caràcter més general, haurien segurament d'estar presents al carrer, però també i sobretot a les aules de les escoles i dels instituts. Cal fer aterrar la història amb la realitat immediata o partir de la vida local per explicar i entendre els temes més generals. El recordatori i la commemoració dels aniversaris podrien servir per insinuar temàtiques de cara als crèdits de síntesi o als treballs de recerca del batxillerat, que moltes vegades s'està buscant a veure quin tema puc escollir, el de la família dels avis que van anar a la guerra, està molt bé, però que de vegades no ens movem massa de per aquí. Doncs mireu quin reguitzell n'hi ha de temes per tractar. I poden constituir, com dic, singulars motius per analitzar el passat i també, el que és més important, per repensar el present i afrontar accions de cara al futur. Parlar d'aquests aniversaris ens fa pensar en els moments presents, jo ho he intentat fer en algun moment, i sobretot en el futur. Tanmateix, posats a arrodonir el tema,
Bo seria que els títols i els autors de molts d'aquests treballs elaborats es fessin d'alguna manera públics posteriorment i es conservessin en arxius i biblioteques, perquè es desconeguen. I s'han fet molts treballs molt agradables i molt bonics, molt dignes, per ser consultats en el moment que interessin, òbviament. És una insinuació que faig a les diferents autoritats que hi pugui haver aquí presents, pot ser. Les noves tecnologies, que no cessen d'avançar, ens permeten avui fer possible el que abans era un somni. Podem guardar tot. Tot. Perquè no ho dubteu, els relats dels fets històrics d'una ciutat com Mataró, amb més de 2.000 anys de vida, recopilats degudament, constitueixen un don impressionant de contingut i una base de dades fonamentals per poder entendre i interpretar, com s'ha dit, després, els processos o fenòmens més amplis, més transcendents, més generals, més universals. Fugint dels simples reculls d'anècdotes, de simples curiositats o d'historietes de campanar, arxius, biblioteques, centres d'estudis, professorat, alumnes, adults en general, estimulem l'estudi i contribuïm a deixar constància escrita, oral o com sigui, de qualsevol fet que ens sembli mínimament interessant en les nostres vides. S'ha d'anar fent pòsit. Tal vegada, un dia, més aviat o més tard, els nostres testimoniatges veuran llum, com ha succeït avui, amb el treball que presentem. N'és un simple exemple al llibre de la nostra presentació. Res més acabo. Esperar que el llibre us interessi i us aprofiti. Ho dic en nom de tots tres. Donem les gràcies a totes aquelles persones que han fet possible que el nostre treball arribi a les vostres mans. Donar-vos també a tots les gràcies per haver vingut aquí aquesta tarda a participar d'alguna manera en aquest acte. Moltes gràcies a tothom per tot. Fet dignes de presentar aquest llibre avui aquí. I en segon lloc, em semblava que es pugui donar per descomptat, però en segon lloc per haver fet aquesta recerca. Una recerca, permetem-ho dir, que no ha estat estimulada per cap mena de, diguem-ho així, doncs, de suport institucional i que és un llibre a deshonor de la indústria editorial del nostre país, autofinançat, autoproduït, autoeditat. Que per tant seria una bona cosa, ja que no ho admiteix, dic jo, seria una bona cosa que col·laboréssiu comprant el llibre, són 15 euros, em sembla que ens ho podem permetre, i 15 euros que valen molt la pena, que valen molt la pena. Jo no sé si algú té alguna qüestió, algun comentari, i si no, doncs ho podem fer després en petit comitè. A més a més, ho deixem aquí. Bon cap de setmana, bona lectura i el dilluns examen.